de les institucions catalanes i la cohesió social. La Taula per la Democràcia ens vam constituir per donar una resposta unitària en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals i el dret que té el poble català a decidir el seu futur polític. Les mesures aprovades pel Senat espanyol en l'aplicació de l'article 155 representen la destitució immediata del govern de la Generalitat escollit democràticament i la intervenció de facto de les institucions catalanes. La Taula per la Democràcia declarem el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament. Reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament, per la via de la negociació i el diàleg. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només tenen conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat. El 15 de setembre, que, entre d'altres, ha deixat en suspensió les subvencions aprovades a les entitats, aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país, apaivagar els efectes de les desigualtats socials i provocar la pèrdua de llocs de treball. La Taula per la Democràcia continua defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania a Catalunya, sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans i la preservació de la cohesió social. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles per rebel·lió, sedició i altres contra el govern i la mesa del Parlament no són el camí per resoldre cap problema. Condemnem els atacs violents feixistes als carrers de Catalunya. Exigim la llibertat del vicepresident del govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Joaquim Forn i Carles Bundó, així com els representants d'Òmnium i de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que retirin tots els càrrecs i que es posi punt i final immediat a l'ordre de previsió preventiva. Us volem a casa! Llibertat, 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 Aquest acte i la manifestació que ara segueix han estat convocats per Òmnium, Assemblea Nacional Catalana i pel CDR. Els CDR són els Comitès de Defensa de la República. Són una entitat jove a la que agraïm molt sincerament la cooperació que en tot moment han aportat aquest matí a les accions que s'han fet. També els voluntaris de l'ANC i d'Òmnium que hi han participat. I ara doncs, ja hem acabat aquesta concentració i començarem la manifestació, però abans cantarem els segadors. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals, ara és l'hora
terra, bon cop de falç, que tremoli l'enemic. En veient la nostra ensenya, quan fem caure espigues d'or, quan començaguem cadenes, bon cop de falç, bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Visca Catalunya! Ara la manifestació començarà amb les pancartes. Hem de fer cap allà i els altres seguiu darrere de les pancartes.